L'Ajuntament de Vila-seca s'assegura l'aprovació del pressupost municipal amb el suport que Vila-seca en Comú ha anunciat avui. El grup liderat per Mario Tellez ha donat a conèixer l'acord que inclou 26 punts que fan especial èmfasi en l'apartat social. El que més hem pactat són les principals polítiques socials del proper exercici. Entre les que destaquen, doncs, uns ajuts de 250.000 euros al pagament de l'IBI, les escombreries en funció de la renta de la ciutadania, el compromís d'evitar desnonaments i la prolongació dels ajuts al pagament del lloguer. Altres de les mesures acordades en l'àmbit social inclouen la creació d'una línia d'ajuts autònoms, petit comerç i restauració, que comptarà amb 250.000 euros, o la posada en marxa d'una targeta ciutadana amb tarifa reduïda per l'autobús urbà. Un dels altres punts forts de l'acord fa referència a la seguretat. El consistori té previst obrir un mínim de 3 noves places de policia local i implementar sistemes intel·ligents de seguretat.